Ens trobem en un assaig obert de la Coral Amaran. A Vigues, aquesta entitat sempre aprofita la festa major per fer un taller de cant obert a tota la ciutadania. És una manera de fer arribar la seva feina i el seu coneixement, però a més també serveix per atraure nous membres cap a l'entitat. De fet, aquesta sessió ja fa anys que serveix per aconseguir precisament això. El taller acostuma a fer pràctiques senzilles. El cant coral pot tenir un grau de complexitat enorme, des del més senzill i bàsic a coses molt complicades, i el que fem avui justament és això, intentar buscar alguna cançó molt senzilla i segurament en algun moviment, o no necessàriament, però coses que siguin molt accessibles i molt fàcils per cantar per qualsevol persona que, aunque no hagi cantat mai, i es pugui trobar que pot fer una qüestió de cantar dues veus o tres veus. Hi ha recursos, formes, com el cànon, que és la més coneguda, o formes com el quodlibet, que és superposar melodies, per exemple, en cançons infantils, que tenen una mateixa estructura harmònica i fan aquest efecte harmònic de les veus, no? La Coral Amaran compta amb molts anys de bona feina a Vigues, una feina artística però que també va més enllà, cap a finalitats més socials, i és que per cantar bé en grup cal que aquest estigui ben unit. És realment una de les activitats on més sentit cobra la qüestió col·lectiva, en el sentit que tothom treballa i tots els esforços individuals van en una sola direcció, que és la d'aconseguir un producte, que és l'harmonia vocal, i que aquest producte sol ser molt satisfactori. La gent, és una experiència, vull dir, quan no ho ha fet mai, és com tot, eh? Hi ha gent que de cop es troba en una situació, ho fa i es troba que és fantàstic i queda enganxada per tota la vida, hi ha altra gent que no li diu res. O sigui, això és com et pot passar fent un esport o com et pot passar fent qualsevol activitat. Una trobada que posa el punt i final a la temporada, però que serveix de pas per posar la primera pedra de la següent.